Serinyà i Sant Miquel de Campmajor han delegat dues obres al Consell Comarcal del Pla de l'Estany amb l'objectiu d'agilitzar els tràmits burocràtics que comporten les licitacions. Es tracta de la urbanització del polígon d'actuació urbanística número 7 de Serinyà i la reordenació de la plaça del sindicat de Sant Miquel de Campmajor. L'actuació que començarà més aviat serà la de Serinyà. Es tracta d'unes obres que afectaran a la cruïlla entre els carrers Borriol i Figueres, on el paviment i serveis es troben en un estat precari. En aquest sentit, els treballs preveuen una urbanització tipus amb voreres de formigó ratllat i colorat i amb el paviment de la calçada amb mescla bituminosa. Així mateix, el projecte també contempla el manteniment de les xarxes d'aigua potable, d'instal·lació elèctrica de baixa tensió, de telefonia i de gas. En aquest sentit, es farà una nova instal·lació d'aigües pluvials i es traslladarà la instal·lació d'enllumenament públic fins a l'encreuament, per tal que no quedi enmig del carrer projectat. Tot el projecte té un cost de 86.152 euros i el termini d'execució s'ha fixat en 3 mesos. Per la seva banda, l'obra que ha delegat l'Ajuntament de Sant Miquel de Campmajor contempla la reordenació de la plaça del sindicat, amb l'objectiu d'aconseguir una mobilitat més segura, sostenible i de pacificació del trànsit i crear un espai de trobada, circulació i gaudi de la gent, amb la col·locació d'arbrat per crear-hi ombres. D'aquesta manera es millorarà també l'accessibilitat i es controlarà el trànsit de cotxes per l'interior, tot amb l'objectiu d'aconseguir una plaça pública. Per tal de restringir la circulació de vehicles, tant des de la carretera com per l'interior de la plaça, es faran voreres, bancs i desnivells que quedaran integrats en l'espai. D'aquesta manera es donarà prioritat als vianants a la resta de l'espai, desplaçant les zones d'aparcament a les places existents més al sud i a la plaça de les escoles. D'entre les actuacions que comportarà l'ordenació de la plaça i el desmuntatge de la bàscula existent i l'adequació de l'enllumenat i la xarxa d'evacuació d'aigües plujanes i el soterrament de la xarxa de baixa tensió i de telefonia. Totes aquestes actuacions estan pressupostades en 161.414 euros i el termini d'execució se situa en 3 mesos.